no han d'entrar. I quan no han d'entrar, hem de fer tot el possible perquè una decisió política, un judici polític, una sentència política no acabi amb 8 persones solidàries que només han decidit defensar els drets de tothom, dels més vulnerables, vagin a presó. Perquè en principi se'ls va absoldre. Sí, l'Audiència Nacional els va absoldre, però el Parlament i la Fiscalia i Manos Límpies van recórrer la sentència absolutòria i van anar al Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem ha fet un joc de mànigues jurídicament infumable i ha decidit fer una sentència antijurídica, perquè ha fet una nova sentència sense escoltar els imputats, ara ja condemnats. El Tribunal Suprem va rebre la sentència de l'Audiència Nacional, que era absolutòria, i va dir, hi havia 19 persones, de les 19 persones el Tribunal Suprem ha decidit que condenava 8, el criteri no ho sabem, i que de l'absolució passava 3 anys de presó. I això, si l'Audiència Nacional i també una condena absolutòria, el Tribunal Suprem, si ho canvia, havia d'escoltar i fer un altre judici. I no ho ha fet. Llavors nosaltres per aquí intentarem que això, que aquesta sentència s'anuli per la forma. Bueno, us heu organitzat, no? Sí. Han obligat ello a... Sí, ens han obligat. Han obligat ello a reunir, no? Sí. I ara sou els familiars... Assemblea de familiars per la llibertat de les encausades del Parlament. Estan els vostres familiars, no sé si són els vostres fills, sí, fills, germans, germanes, el meu filles... és el meu germà i sobretot estan intentant transmetre serenitat a nosaltres. Sí. I a partir d'aquí és difícil, perquè si fas alguna cosa ho entens i tens una explicació, però quan no fas res és complicat. Nosotros los familiares no entendemos de leyes, de tiempos judiciales, de tribunales, pero sí sabemos diferenciar lo que es justo de lo que no lo es, y esto no lo es. Por mucho que supiéramos que existía la posibilidad real de que entraran en prisión, estamos bloqueados, incrédulos, asustados, aturdidos, no solo por nuestros familiares, sino también por el grado de injusticia que los políticos pueden ejercer en todos nosotros. La lluita al carrer ha fet possible aturar milers de desnonaments, crear una forta consciència de lluita per l'educació i la sanitat pública, i fins i tot vèncer el poder amb casos com Gamonal o Campillas. Aquest és el camí que veiem que hem d'emprendre per aturar aquestes entrades a presó. No només de les 8 campanyes del cas d'Aturem al Parlament, sinó de totes les persones que avui dia es troben davant de casos repressius per tal de lluitar i sortir al carrer i protestar contra aquest sistema. Ei,